La iaia de Pablo tenia 94 anys i des de les cròniques no deixem de pensar en la nostra gent major. També perquè en molts casos ens donen una lliçó de vida, d'actitud. No cal buscar molt per trobar testimonis com el de Maruja, a qui la impossibilitat de veure els seus 15 nets no l'afecta. La raó principal és que ja fa temps que ella s'apanya molt bé amb les tecnologies i ara anem fins a sa casa a Algemesí per escoltar-la i preguntar-li alguna coseta. A mi em diuen Maria González Gómez, Maruja, visc en Algemesí, tinc 5 fills i 15 nets, 14 no 15. I visc en Santa Bàrbara 99 en Algemesí. Com s'ho està fent, Maruja? Pues jo te diré, visc en una filla major, soltera, que és mestra en Escolapis i estem les dues juntes, claro. Això és estupendo, no estic a soles. Els altres no volen vindre molt, els nets ni els altres per degut a lo que passa, no? No venen gent. Ens veiem quasi tots els dies per el WhatsApp o per el vídeo... El videollamada, claro. Ens veiem i parlem i tot, sí. Estem en contacte. El videollamada el fem xas. Estem molt en contacte, de veres. Jo estic molt contenta. Perquè per la menys el senc. Pel que m'han dit, no para en torreta. I vostè, que és una dona activa, no sé com s'apanya amb tots els hobbies que té i les distraccions. De cuina, de llengües que està aprenent... Jo te dic la veritat que estic vivint d'una forma molt especial, perquè fas coses que no podia fer. I perquè eixia molt de casa o això, i estic veient una altra classe de coses que busque i que me van molt bé. Primer que res és que, claro, jo soc molt meraquissar, claro. I entonces tinc ve alguna... La meva filla no ve, sinó que ve a la porta. I avui mateix estic fent-li una paella, que ells són 5. Entonces, aquesta paelleta ja està feta perquè se l'emporten. Vindran a la porta, l'agarraran, i això per mi és un encant poder-ho fer. Això una. I després també saps què passa? Que jo he viscut en Alemanya. El meu marit era mestre d'emigrants. I el meu marit sempre ha volgut m'ensenyar l'alemà. I ara tinc la gran ocasió en la tablet, en el Duolingo, i me passe 2 hores i no m'entere en l'alemà. I estic molt contenta perquè m'entretinc un muntó i és una cosa bona. I bé, mira, tot això m'ha vingut molt bé per ara també. Caram, Maruja, cuinar per a la família ens fa sentir un poc apardalats. És vostè molt activa. Jo tots els dies, a mi m'encanta cuinar i fer coses. Així que, per això te dic que no... Mos ha passat, hasta la meva filla està dient, diu, és que m'ha passat una setmana i no mos hem enterat. Ella té que fer els deures i totes les coses del col·le per l'ordenador i jo en la tablet, pues ja ves. És que també visc en una casa planta baixa i me va molt bé per caminar. Entonces jo me passe 10 minuts arriba abajo, un quart, no m'entere. I entre tanta activitat, per exemple, al poble d'Alaquàs un muntó de jubilades s'ha posat a cosir mascaretes. Ja ens contaren els sanitaris que en feien falta, però un grup d'amigues s'hi va posar i a poc diuen que ja en són més de 10. Una producció en cadena que ens conta una d'elles, Carmen, que a estas hores continúa enfeinada. Pues mira, aquí me han traído las gomas esta mañana y ya haciendo sin parar. Surgió porque, mira, mi amiga Manoli, su hija es la concejala de Igualdad. Y como sabe que nos juntamos con su madre y esas cosas, pues me llamó y me dijo, oye, que tenemos que hacer mascarillas, cuento contigo. Digo, eso está hecho. Así que luego nos juntamos normalmente 4 y se han apuntado más de 10, ¿eh? Así ha surgido. Cada una ha puesto lo que tenía. La que tenía goma, pues ponía la goma. La que tenía tela, pone la tela. Y luego uno de Torrente, que viene los jueves al mercado a vender cortinas y telas y eso, pues dice que ha llamado, que también participa. Él nos da telas. Así que no sé esto cuándo se acabará. Y nada, ya te digo, somos lo menos 10 en el grupo haciendo mascarillas. Carmen, tu ens podries explicar com les feu? Això és cotó? Com feu les cordetes? Con tela de algodón. Tiene que ser porque luego hay que lavarlas a 65 grados. Ya tenemos nosotras la tela lavada y luego pasamos la plancha y luego las llevan a esterilizar. Hay que hacerlas en etapas,
porque tienes que poner, coser, poner la goma, luego dar la vuelta, luego hacerle los pliegues estos para que te tapen aquí en la boca y luego pues plancharlas. Se pueden lavar con agua caliente, luego le pasa la plancha y vale. Y yo digo, voy a ir haciendo de 25 en 25 y así pues ya no te hartas tanto rato de hacer lo mismo. Y nada, y somos, ya te digo, y esta mañana han venido una mercería de aquí, ha dado las gomas, cada uno lo que teníamos. Yo como tenía telas, pero si no, ellos tienen que ser telas de algodón. Y unas son de flores, otras lisas, otras azules, otras verdes.